L'etapa de Prada, aquest primer exili del 39 fins al 56, es veurà marcat en relació amb un gran concert que farà a Londres l'any 45 i sobretot amb la seva presa de posició de dir mantinc el silenci, mantinc un silenci i per tant protestaré amb el meu silenci. Jo no puc, deia, rebre ovacions, rebre guardons, rebre compensacions quan el meu país, la meva pàtria, està perseguida i els meus conciutadans no són lliures.